necessitem que l'espai del transport públic sigui ocupat únicament pel transport públic, és a dir, per l'autobús i pel taxi. No hi pot haver altres vehicles circulant en aquests espais. I totes aquestes mesures estan fetes per millorar la seva regularitat, millorar la seva freqüència i millorar el servei que donen a la ciutat.